Mireu què us porto. Mireu quina caixa més gran. Voleu veure què hi ha dins? Però primer, piquem. A veure qui sortirà. El monstre dels colors! Que diu que té una barreja d'emocions, que les vol posar totes en ordre. L'ajudem? Sí? A veure què ens explica. Mireu, el monstre m'ha explicat que està una mica trist perquè no pot sortir al carrer. Oi que sí, monstre? Però jo li he dit que si vol podem amagar la tristesa a dintre del pot de la tristesa i així potser es troba una mica millor. L'amaguem, monstre, sí? Vinga, amaguem la tristesa. A vegades el monstre també m'ha explicat que té una mica de por. Sí, perquè diu que hi ha un virus al carrer que és el que no ens deixa sortir. Però jo li dic que no tingui por, que molt aviat, tot això passarà. I a més, si vol, pot guardar la por a dintre del pot de la por. Guardem la por, monstre? Sí? Molt bé, doncs guardem la por. Moltes vegades el monstre també es troba una mica enfadat. Sí, té una mica de ràbia, està una mica enfadat. Sabeu per què? Perquè ja no sap què fer. No sap amb què jugar, no sap si veure una pel·li, està a vegades una mica avorrit i està una mica enrabiat. Oi que sí, monstre? Però bueno, has de tenir una mica de paciència, monstre? Sí, sí. Jo li dic que mantingui la calma, així, que respiri pel nas i tregui l'aire per la boca i aleshores apareixerà el monstre de la calma, que ens farà estar molt i molt tranquils. Oi que sí, monstre de la calma? Sí, quan estem amb calma estem molt relaxats. I aleshores, quan ve aquesta calma, apareix el monstre de l'alegria, que ja ens fa estar molt alegres i molt contents. I aleshores ja juguem, ballem, riem, mirem contes amb el papa i la mama, estem tots en família, i això també és motiu per estar molt alegre. Perquè a més, jo li he dit que molt aviat, podrem sortir una altra vegada amb els nostres amics i anar a veure els tiets, anar a veure els avis i fer-los molts petons i moltes abraçades. I així està supercontents. Mira, monstre, vols que et doni molt d'amor? Del pot de l'amor? Té, tot per tu. Tot l'amor per tu. Perquè quan puguem sortir al carrer, puguem fer molts petons i moltes abraçades a tothom a qui estimem. Oi que sí? Doncs mostra, hem d'estar molt tranquils perquè molt aviat, tot això passarà i podrem estar tots junts una altra vegada. Ens veiem un altre dia. Un petó, adeu!